L'Associació Cultural Ovent de Port té com a finalitat salvaguardar i exposar tot el que és patrimoni etnològic, material, d'aquí de Peramea i sobretot de la zona que ens envolta. Llavors, la finalitat que tenim amb aquest document i amb aquesta exposició és mostrar a tota la gent com antigament funcionaven i es realitzaven i es portaven a terme el que eren els matrimonis i els casaments aquí dalt, a la zona del Pallars i a la zona del Pirineu. I a l'amo d'aquesta casa, i a l'amo d'aquesta casa, i un dolim vull demanar, i un dolim vull demanar. Si me'n vol donar la noia, si me'n vol donar la noia, que aquest any m'hi vull casar, que aquest any m'hi vull casar. Jo m'ho van proposar perquè la meva mare, com que estava sola, perquè el meu pare va morir, nosaltres érem molt joves, el meu germà 13 anys i jo 14 quan va morir, i teníem bèsties, aigües i tot això. I llavors ella no podia fer marxar a la casa sola. I llavors la família li van proposar nois que havien estat a Montaner de Bretui, allà al carrer de Guiró, que era una casa de moltes bèsties, que sabien cuidar les bèsties, i li van ajudar bé, li va ajudar molt això. I llavors els germans i la família li aconsellaven: Lluïsa, fes pubilla a la nena, que ja té 18 anys, doncs fes pubilla a la nena, no el vulguis patir tant. No ho faré, ja ho tinc pensat. Però bueno, els hi diuen. I res, que em casés. I bueno, l'un em feia bé bo amb un, l'altre amb un bé que l'altre. Jo primer m'ho diren, això, amb nois. Jo que pensava, els preus, nosaltres ja érem amics. I bueno, no m'interessava això tampoc. Els casaments que es feien, alguns es feien per tractes, o sigui, mitjançant un vistaire, i arribaven a fi de bé altres que per... Pues que mira, llavors venia, anava sèrie de fora, pues venia a casa teva, o el que sigui, seres una dona, un home. Pues saps què? He pensat que fulana podria anar bé, o que millor tu anaves a buscar aquest senyor. A veure si en trobessis una jove, o ben jove per casa nostra. Doncs aquell home buscava, saps què? He pensat en fulano, que et podria anar bé, que hi treballador, buscaven tot el que era, i ho feien així. Doncs s'havia deixat algun tracte per no acabar-se a posar d'acord, perquè si li demanaven, per exemple, que portés per exemple, un armari, i ell no el podia portar, doncs a vegades que s'havien deixat tractes per això, i jo així ens d'explicar... Va anar a la Vistaire per casar-se amb l'hereu d'aquella casa, i com que eren més aviat no gaire rics, i no tenien gaire gra, van anar als veïns a buscar 2 sacs de blat. I a sota del graner, els calassos, hi van posar tot de trampa, i a sobre hi van posar tot estès de blat, i uns graners plens de blat. I dic, ui, mira si en tenim de coses. Però sortia una mica de cosa, i abans de marxar, el Vistaire, el pare de la Vistaire, ho va mirar i resulta que era tot trampa, i ja es va desfer el casament. Sí, ja anaven venint ara per una festa, ara per una altra, i t'anaves veient, i bueno. Almenys no hi anaven mai al dia a veure la nòvia, anaven a la nit, i caminant, perquè llavors no hi havia cotxes. Això ja a l'època dels nostres oncles. I havien vingut de Salàs a veure la nòvia aquí, arribant allà als 12 de la nit i tornar a sortir allà a la matinada, als 3 o així, perquè quan arribessin a la carretera tot just hi vigués. Iven a cantar a sota el balcó. Nosaltres ens cantaven les 2 hermanitas duermen en un camaril de flores y por cabecera tienen la Virgen de los Amores. Jo també la rondava molt cantant i amb d'altres, i hasta en cantaré una de jota. Morenita, morenita, morenita como yo, si tus padres te aborrecen ya te recogeré yo. Ni eres alta ni eres baja, y eres de buena estatura, eres como yo te quiero, capullito de hermosura.
Quan decidir de casar-nos, això també intervenia en la família. I dir ara que ja s'havien de casar i tot això, bueno. Sempre la meva mare va dir, jo li puc donar això. Llavors el pare del nòvio va estar conforme. Però si no hagués estat conforme, li he dit no, jo vull més. Un altre s'hagués dit, jo m'és igual encara que sigui menys. Jo, el meu sogre va estar conforme. La meva mare, ella va dir que em podia donar. I llavors ho feien. I llavors jo també s'escrivia bé. Podia dir els capítols. Els capítols matrimonials són un document notarial que regula el matrimoni entre dos famílies, no? Els pares del noi i els pares de la noia. En aquest document, que normalment es fa abans del matrimoni, es pacta quines seran les propietats del noi, normalment és el que porta la part més important dels béns, i la noia, que li donaran normalment una quantitat en diners, en lliures, que és la moneda de l'època. En aquest document es regula quina serà la transmissió d'aquesta propietat, és a dir, si hi haurà fills, quin serà l'hereu, si no hi ha fills, aquesta propietat a qui passarà, si la dona mora sense descendència, si aquests béns retornaran a la família de la dona, etc. Tota una sèrie de regulacions del que és la transmissió de la propietat. Me vaig casar, vam fer capítols, vam anar al notari Pobla i van vindre els meus pares i els meus sogres, no, el meu pare no, que jo no en tenia, la meva mare i els meus sogres, i allí van fer els capítols, van fer hereu al meu marit i els altres ja els van assenyalar els que els volien donar. I allí els capítols constava el meu dot, on l'encaraven en una finca o en dos, depèn del que et donaven, en un o dos. I ja quedaven els capítols i el que m'havien donat a mi també. L'aixovar tot, els llençols, mantilleries, tovalloles, camises de dormir. I camises de dia, que facin portar. I bates, i després... El dia que et casaves, a tota la família que venien a les cases, se'ls ensenyava tota la roba, tota la carga. Es posava i se'ls ensenyava tota la carga, tota la roba que et donaven. I les amonestacions ens demanaven, nosaltres almenys ens ho vam fer, ens demanava la celestia, però si ningú posava cap impediment que podies tirar endavant. A l'església es diuen a missa, per exemple, fulano de tal i fulano de tal es casen. Si no hi ha cap impediment, aquesta és la primera amonestació. I en acabat el diumenge següent l'altre. I l'altre diumenge l'altre. No faré cap. Diu, sí, amb els esdeveniments, dic, no, perquè jo, diu, demà he d'anar de viatge, no sé què. Diu, perquè passat demà em caso. Diu, que et cases, ara em viudo? Diu, sí. Diu, si no, no em va sentit a parlar. Diu, qui tampoc t'han amonestat? Oh, diu, m'han fet amonestacions closes. Anàvem amb una xicota del poble que fos amiga nostra, i llavors anàvem passant casa per casa. I la gent, tots s'hi felicitaven, i et despedives i dius, bueno, fins que tornarem. I la gent t'hi convidaven i estaven tots contents perquè hi havies anat. Si alguna casa et quedava, després ja t'ho diuen. Mira, a casa nostra no vas vindre, saps? I sabia greu. Hi havia qui convidava molta gent, convidava tots els familiars, també eren de famílies nombroses i feien una boda amb molts convidats. Per d'altres que perquè ho portaven dol o no volien gastar tant o no volien fer una boda sumptuosa, doncs aquests es limitaven només a la família més estricta, pares, germans i els que feien de testimonis. Doncs te regaven més que res cristalleries, vaixelles, utensilis de la llar, algun regal d'ornamentació, uns gerros o, per exemple, uns candelabros d'aquells, etc. Jo no vaig fer boda perquè també portava un dol de la meva padrina i només hi van vindre Jo no tenia pare, hi van vindre dos oncles, un germà de la meva mare i un altre del meu pare, i el meu pare només tenia un germà, i llavors ell em va fer de pare. I el meu oncle d'aquí de Premià, el germà de la meva mare gran, també va vindre. I llavors la meva mare... Si me'n recordo d'això, la família del meu marit, van anar cap a l'església i van pujar pel seu carrer, que és un altre carrer. I nosaltres, un breguet. I ens vam posar una a cada costat, la parella al davant amb dos cadires de reclinatori, d'aquelles d'abans. Llavors la dona a la dreta i l'home a l'esquerra, i després una vegada fet la cerimònia, cada casats, al revés.
la dona a l'esquerra i l'home a la dreta. Sí, hi havia bodes que es tiraven tiros després de dir... Que ho demanaven, jo suposo, amb els amics, que ens galeareu, o que això, doncs es preparaven, com a Gerard li fan la morisca, que també surten amb un balcó i galeen allà a la plaça. Doncs aquests a l'església, quan diuen si pare, doncs un tiro. Llavors, quan no diuen el nòvio, l'altre, doncs un altre tiro. I després, al final, quan marxaven, de vegades també hi havia que en tiraven, d'altres vegades que no. Això ho havia escoltat, ho havia presenciat. I això era, mira, feia festa, feia un realce a la festa i una alegria. Em fotia una por, els tiros, i els trons. Doncs perquè vaig acabar de fer la boda, vaig acabar aquí el meu padrí, que em dormia amb el padrí, tapat de roba que no sentia els tiros. El banquet de boda sempre solia, en aquell temps, sempre s'acostumava amb un bon caldo, totes les festes. Un bon caldo de gallina, amb un bon bullit, i llavors una bona sopa, i després hi havia vegades que es gastava el bullit, altres vegades que no, i després acostumaven a fer també carn. Altres, així entre mesos i tot això no se'n feia, potser a amanides sí, però no tant, per les bodes ja no es feia tant. Llavors feien carn de corder, així la feien amb palpís, molt, llavors era la més així, més exaltada i més bona, era el palpís. Eren les cuixes del corder, i espatlles, de vegades també, que es feien també fregides, com ara s'acostuma més a fer el tall redó, i es feien el dia abans, llavors el dia següent fredes es tallaven i s'acompanyaven amb el suc que s'havia fet el palpís de ceba i moltes herbes, també s'hi acompanyaven, i llavors també s'hi posaven bolets, o també s'hi posava, com ara s'hi posen d'altres coses, però llavors s'hi acostumava a posar molta ceba, després unes prunes, que també eren ja molt bones, especials pels guisats, i bolets i coses d'aquestes. De postres solíem fer flams, cremes, braços de gitano, pastissos, que també es portava fruits secs, que això no hi havia pensat abans, també es portava fruits secs, el que hi hagués de fruits secs. Quan se casaven, s'acostumaven a casar de primera hora del matí, perquè alguns, si anaven a fer passejada, l'única manera era casar-se molt d'hora, a les 4 del matí, per poder agafar el cotxe de línia, que en dèiem llavors, per marxar de viatge. Perquè era l'únic que hi havia una vegada al dia, i sortia molt d'hora. Els que d'altres parelles no feien passejada, o sigui que es casaven, feien la boda a casa, i després a la casa, quan marxaven els convidats, igual ells ja se n'anaven a treballar o el dia següent, però com un dia normal. Els meus pares es van casar aquí, a Premià, i llavors van fer el dinar a casa, aquí a casa. I quan van haver fet el dinar, diu, me'n vam anar a passear, diu, tots cap a Sant Cristòfol. I mira, fet i dit, fet i nit, i ja va estar acabada la festa. I nosaltres cap a Lleida, i l'endemà cap a Saragossa. Vam estar 2 dies a Saragossa, després cap a Barcelona. I a Barcelona penso que hi vam estar 5 o 6 dies. Vam anar a Montserrat, i bueno, mira, fèiem aquests recorridos. La tornaboda era la festa que es feia quan tornaven a la casa de l'hereu de la pubilla. Aquella era la festa que feien quan arribaven a la casa, que el reviven. Tant si era l'home com la dona. O sigui, si era la pubilla, o si era l'hereu. Si era ella la venidera, l'acompanyaven la seva família, els pares i el que fos. Llavors no hi havia carreteres amb cavalls, o amb egües o amb cavalleria. Amb un animal portaven la roba. Els baúls, una a cada costat, un baúl, se'n costava a portadors. I amb una cosa que se'n diu l'aubarda, que ja anava així com uns ramals expressos de portar d'altres coses, les portaven agafats així, i també ja procuraven aportar uns bons ornaments macos, nous, que fessin majo i tot això. Llavors un traginer. Quan ja començava la nòvia a veure-la, ja galeaven un tiro. Després, més tard, un altre. I quan arribaven d'on fos, a la porta de casa, a la plaça on havien de parar, llavors 3 tiros. I aplaudir, i tota la gent aplaudir. I llavors paraven l'animal, i hi havia el traginer que els acompanyava,
anava allí i li donava la mà per baixar a la nòvia. Anaven assentats en un sillo, que llavors hi havia, que eren ben macos, de vellut vermell, amb tatges i tot això, i ja portaven també als peus una tauleta, com d'això, i llavors lo traginè, i llavors hi anava algun altre, no sé si qui era, la persona que hi anava adequada, per l'altre costat li donaven la mà, i ja també aplaudir, i llavors hi anaven la gent allí a rebre'ls, els pares i tota la família, i gent forastera del poble, i tots, cap a casa, i llavors fèiem un altre bon dinar, una bona festa, i ja, això sí, jo ho he vist, això. Arribaven els nopis el primer dia a la casa que arribaven i portaven xocolata al llit. Ah, sí, també. Almenys jo me van portar. Ah, sí. Que també agafaven un sarpat de sal, per exemple, d'aquesta de gerri, i la fotiven estesa pels llençols, en quan se'n anaven a dormir, i me cago, qualsevol podia dormir amb aquells llençols de grans de sal i tot això, doncs havien de desfer el llit. I plats d'aigua també, dissimulant, amb un plat hi posaven aigua i llavors es mullava el llit, i coses així. Bueno, doncs fes que llots era quan un viudo es casava, que amb una noia sigui soltera o viuda o que d'això, doncs li demanaven una paga, m'entens? Per fer, diguem, una cuerga o el que sigui. I si no pagava, aleshores, que resistia a no pagar, doncs mira, li feien soroll, quan era a dormir, amb esquelles, amb plats, amb casseroles, amb el que sigui. Un altre viudo que es va casar amb una noia molt jove d'aquí, que es va resistir però molt, van portar un ventador i li feien soroll amb el ventador. Encara no sortia de casa, que ja l'empreniven amb soroll, i anava a l'era i ja l'esperaven allà a la porta de l'era que tornés a sortir de casa. Aquí resistia tant a no pagar com aquest que ara estem parlant aquí, però li feien tot el dia, anaven cap a l'era, doncs pom, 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 i molts ja l'esperaven quan tornava, que estaven amagats, i plim, plam, i bueno, i inclús penso que van a veure la Guàrdia Civil i tot, a veure que li molestaven, diu, no, diu, amb això, diu, amb aquesta tradició, diu, has de pagar i s'acabarà tot. I al final va acabar pagant. No vaig necessitar intermediaris ni res. Ens ho vam fer nosaltres, perquè també hi havia d'altres. N'hi havia un altre, que encara eren més joves que nosaltres, també van començar a l'edat de 14 anys, i l'un 14 i l'altre 15, encara viuen en matrimoni a Barcelona, i també es van vindre a casar. Així és que antes també ja es feia coses així per amor i per, no solament per no feien a tothom els tractes, però bueno, també nosaltres també ja érem més tard, que allò d'antes que anaven els vistaires d'amagat i tot això ja fa molts anys. Florida clavellinera, treu-lo cap al finestró, que t'embullis una carta i amb la teua resplendor. Morodulls truque la porta, clavellina baixa a obrir. Per l'amor del Morodulls, clavellina va morir. A la cara teu conec i a la gira de la gorra, que cada dia de festa mudes de festeadora. Amor de poca durada mai t'hagués conegut. Mira-mi la teua cara, ja he passat la joventut. Florida clavellinera, treu-lo cap al finestró, que t'embullis una carta i amb la teua